El Servei de Pediatria de l'Hospital de Granollers, beneficiari d'aquesta acció de gran centre, ha iniciat fa pocs dies una col·laboració amb l'empresa Newborn Solutions. L'empresa del granollerí Xavier Jiménez va dissenyar un dispositiu mèdic que permet fer un cribatge no invasiu de la meningitis en lactants. Es fa a partir de mesurar la concentració de glòbuls blancs que es troben al líquid cefalorraquidi, situat a l'àrea del cap on s'uneixen els ossos del crani, que fins als 18 mesos d'edat no es fusionen. Els metges i infermeres del Servei de Pediatria de l'Hospital han col·laborat fent test d'usabilitat de l'aparell. La seva implicació permetrà millorar el disseny i la qualitat de les dades obtingudes amb el prototip. El projecte s'ha coordinat des de l'àrea de recerca i innovació de l'hospital i es valora com un exemple del potencial de les col·laboracions hospital-empresa, aprofitant el coneixement assistencial dels professionals i alhora donant servei als productes que millorin l'atenció als usuaris.